Bueno, doncs ja hem fet el cim. Ha estat dur, oi, Carles? Però bueno, hem aconseguit. Ha estat una ascensió dura. Aquí estem a 2.000, no? Deve estar. 2.000. I bueno, no molt tècnic, però bueno, durillo i... que no, que hem pujat amb el funicular! Ha picat ja? Sí. Hola. Hola. Avui anem aquí. Limotskistit, 2.634 metres. Però hi ha un truco. Agafem el tren a Poprad i anem a Starishmokovec. Llavors, a partir d'aquí, el Martin i la Roser agafen el tren cap a Transcalomitxa i el funicular fins a Skalnate Pleso. El Carles i jo pugem caminant fins aquí i anem caminant fins a Skalnate Pleso. I aquí hi ha un funicular que ens puja a Lominchistrit. Adiós. Adiós. Anem aquí. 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 On hi ha... Hòstia, ara hi ha un núvol. Aquí. Fàcil, fàcil. Ara, així, mira així. Això ens ho va explicar el Martin, no sé per què s'ha parat de gravar, que aquí als refugis, la teca, ni helicòpter ni res, sinó que hi ha gent com aquest paio que la pugen a pes així, amb l'armari a l'esquena. 3 o 4 cops al dia, pugen i baixen. Aquest sí que l'enganxen bé. Un altre heroi. Així és com puja la teca als refugis. Bueno, aquest concretament només portava birres i de vidre. Bueno, l'altre també, eh? Sí, ja està. S'ha enrotllat que hem deixat el mòbil tirat per aquí. Aquest és el trípode que estic fent servir avui. És una mica pesat, però és compacte. Aquest és el barret tradicional de per aquí dalt. És guai. Em faré així el tonto, però la qüestió és que no sé si veieu el que portava el col·lega a la cintura. No veieu, no? Estic fent veure així que estic mirant el mapa i tal, perquè no em mati, però porta una pipa guapa. Aquí, el col·lega de la pipa. I, bueno, pues eso. Adéu, senyor de la pistola. Adéu. Estem una mica amunt ja. Doncs aquest camí, que gairebé em mato, doncs aquest camí, que com veieu està bastant currat. De fet, hi ha alguns trossos que les pedres són bastant més grosses. És una matada important. Trucada. Ah, és els... Què? Són aquells de propaganda? Putes telefòniques. Doncs aquest carrer, aquest camí, que com veieu està bastant currat, és la Col·legiata, que voreja tots els Tatres pel cantó eslovac. Se llama Magistral, se he equivocado. Aquest és el telefèric que han agafat la Roser i el Martin. Ja hem arribat. Aquests estan molt còmodes. La Roser i el Martin. Hola! Hola, machotes! Hola! Vale, havíem d'agafar aquest telefèric que puja allà, però no es veu una merda, dos, no hi ha bitllets fins a finals d'agost. Vale, pues estamos aquí
Ahora cogemos un funicular para subir hasta aquí. Y aquí tenemos unas vistas. Porque aquí no se puede. Porque no queremos. Porque no se puede. Abrir. Ara, ara. Ai, hòstia, hòstia! Que he estat jo, tia! La traveta per fer-me caure. Davant de tots. M'he lesionat les mans Així, expressament, no? i el genoll. ¿Vale? Mira. Pupa de la buena. El millor de pujar a Nadal són les vistes.